canto a la lluna quan fa el ple, ull al rodó de la nit amable. Gata prens. Canto al riu gelat, company de l'ànima, com una vena, com una llàgrima. Canto al bosc que tens sadoll de peixos, llebres i ceps. Canto als dies magnànims, a la brisa d'estiu, a la brisa d'hivern, als matins, a les vesprades, a la pluja petita, a la pluja enfadada. Canto jo, i la muntanya balla. Canto jo, i la muntanya balla. Benvinguts a una conversa tranquil·la. Avui tenim un altre cop el Najim. El Najim, a l'última conversa tranquil·la que vam tenir, doncs ens va explicar moltes coses i van quedar moltes coses per explicar. Li volem donar les gràcies per haver-nos dedicat un altre cop el seu temps i tenir-lo aquí entre nosaltres. En aquesta entrevista, o millor dit, en aquesta conversa tranquil·la, voldríem parlar de la seva faceta de poeta. Ell, en l'última conversa tranquil·la que vam tenir, ens va llegir en la llengua materna, africana, ens va llegir en francès, ens va llegir en anglès, ens va llegir en català, en castellà i en turc, un mateix poema que consistia en dir que ell havia triat Sant Jordi en lloc de la festa de Sant Valentí i que és una tria que l'havia fet i que considera que és una tria de la qual n'estàs content, no? Sí, molt content. Doncs ell, com a escriptor, avui, en aquesta conversa tranquil·la, tindrem l'oportunitat, si et sembla bé, de conèixer la teva obra, que ja compta amb alguns poemes en català. Per Sant Jordi em vas llegir ja a Berga i ens agradaria això. D'entrada, moltíssimes gràcies, perquè és un goig tenir-te aquí, tenir-te en aquesta conversa tranquil·la llegint els teus poemes i sobretot doncs, per aquest somriure que sempre t'acompanya i que fa que, a més de la teva bonomia, doncs alegri la lectura dels poemes. Quan vulguis, si vols començar pel poema que vulguis, després de la lectura m'agradaria comentar-lo una mica i llavors tu també el comentes, el context del poema, com va sorgir la idea, què hi ha darrere del poema, perquè un poema és una concentració d'una idea amb una forma. Sí. Doncs tu mateix, quan vulguis. Gràcies per aquesta oportunitat. És també per mi un plaer d'estar amb vosaltres aquí. I al principi, abans d'escriure poemes, tot això va començar quan anava a l'institut i havíem tingut una professora de francès que l'agradava molt els poemes i cada alumne havia de pagar un diner i la professora pot escriure un poema per l'alumne. O sigui que representava
que compràveu un poema que us feia la professora Sí. personalitzat per cada alumne. Sí, per regalar, per exemple, als nois, a les noies, les noies, al noi i la professora, sí. Molt bé. I jo... I a partir d'aquí, tu veus que això de la poesia pot ser una cosa que tu també pots fer, no? Sí, clar. Perquè en aquest moment havia preguntat a la professora, havia demanat a la professora si jo no volia el poema per regalar, no. No. Volia saber com Aprendre. Sí, aprendre. O sigui, el coneixement per fer el poema més que el poema. És a dir, tu volies la canya de pescar i no el peix. Sí, clar. I m'havia ajudat, sí, una mica a saber-ho i després estava fent això com un joc. Per mi era un joc. Sí. Acròstic, sempre acròstic. I quan un amic meu té aniversari o qualsevol cosa, un joc. Tu feies un. Sí, acròstic, un joc. Per mi era com un joc. I, bueno, la gent de Togo s'estava interessant molt a això també. Amb això. I la feia com treball i ganava diners amb això. O sigui, fins i tot, això dels poemes va ser una cosa que a Togo et va servir, doncs, quasi bé, doncs, com una feina, no? Sí, com una feina, regalar i un quadre amb el poema. Sí, amb el poema, sí. En quina llengua els feies, aquests poemes? Normalment francès. En francès. I anglès també. A Togo, francès i anglès, sí. A Togo la llengua oficial és el francès. Sí. Tots els nens de Togo estudien en francès? Sí. I l'anglès és la segona llengua, també? L'anglès, quan arribi al secundari, sí, i... Llavors es comença l'anglès. Es comença l'anglès. Per tant, és un país molt acollidor, no? Perquè les persones que arriben allà doncs troben a la població que s'hi poden dirigir en francès, en anglès. Togo és un poble molt culte, no? Dèiem a l'entrevista anterior, la xerrada, la conversa tranquil·la, que Togo, i en concret la seva capital, Lomé, té una universitat molt prestigiosa, no? Sí, la Universitat de Lomé, on vaig estudiar. Vas estudiar tu allà? Sí. I vaig tenir com la llicenciatura en filologia anglesa, sí. I és la millor de Togo, sí. Sí. Per tant, llavors, amb la teva formació d'entrada francesa, perquè és la llengua que s'imparteix, és la llengua vehicular, no? Sí. La llengua que s'utilitza, més la teva llicenciatura en filologia anglesa, especialitat de lingüística. Tot això afegit a la teva vocació d'escriure poemes i la teva capacitat per les llengües, no oblidem que parles 7 llengües i has escrit en totes elles poema, això dona, una riquesa extraordinària. Bueno, sí, m'agraden les llengües, això sí, i també vaig ensenyar, vaig fer classes, a l'institut a Togo, 3 anys, i també havia fet uns curs de filosofia, perquè m'agrada molt també la filosofia. La filosofia també en parlarem. Sí, m'agrada molt. Perquè és una cosa que també t'encanta. Sí. Tens moltes facetes, lingüista, t'agraden les matemàtiques, la filosofia, has viatjat pel món, el futbol, que en vam parlar. Doncs, com va anar això? Tu vas dir, no, jo vull escriure poemes, tinc tot aquest bagatge de llengües i m'hi posaré. Ja t'hi havies posat de molt jove, però això no ho has deixat mai? Ho has anat fent sempre? Has anat escrivint poemes sempre? Sempre. Sí, des de
quan 15 tenia anys. 15 anys, sí, sempre. I ara en tens 33, Sí, per tant, fa 18 anys que n'escrius. sí. Doncs, no ho sé, et sembla que comencem amb una d'aquestes lectures Val. d'un poema? Val. Doncs, quan vulguis. Bueno, crec que llegiré això del ser humà. Del ser humà. Sí. Sí, és molt curiós perquè quan estàvem parlant a fora de càmera jo t'he comentat, doncs, una mica podem parlar de la filosofia de la vida, de l'ésser humà, i tu m'has dit, Joan, jo tinc un poema que parla Sí, d'això. quina casualitat, no? Doncs mira, ara estem aquí a punt de llegir aquest poema, no? Sí. Quina casualitat. Sí, que sí, sí. De fet, és un dels temes importants, no? La vida, la transcendència, Sí, clar. què esperem de la vida, no? Molt bé, doncs. La filosofia, sí, sí, quan sí. vulguis. Val. Bueno, al ser humà. Si buscas creatividad, avisa la araña. Si buscas belleza, la rosa es la expresión. Si necesitas l'amor y la fidelidad, els signes són els més indicats. Si necessites la pau, cal recórrer al colom blanc. Però, si ho desitges tot, cerca-ho en els humans. T'oferiran tot el que vulguis i al mateix moment al contrari. Molt bé, molt bé. És una mostra d'això que dèiem, no? Que repasses elements de la natura, però després dius no. Al final dius no, però si ho busques tot, això ho trobaràs en l'ésser humà. Però clar, l'ésser humà Sí, té coses que no tot és positiu, això que has dit tu és fantàstic, però malauradament estem vivint uns temps de guerres, violència, explotació. Clar, per una banda és un poema doncs, lluminós, no? Amb un final esplèndid, merci. però l'altra vessant de l'ésser humà també és com ho veus això? Bueno, jo crec que el ser humà és, com tots els animals, és l'animal més perillós que hi ha. Sí, perquè el gos podem saber el que vulgui, el que s'hi faci, això, però... És previsible. Sí, és previsible, però el ser humà és imprevisible, que no podem saber-ho. Doncs és l'animal més perillós. Si, per exemple, estàs caminant i t'encontres amb un lleó, sí, ha de córrer. Has de córrer, Sí, perquè no tens opció. sí. Aquest ho saps que... Però el ser humà, bueno, no sabem. Què passarà? No sabem. No sabem perquè, Sí, clar, sí. potser t'hauries d'escapar a córrer, o potser li pots donar la mà i Sí, podem fer amics. sí, sí. De moment dius, a veure què passarà, no? Una altra cosa que veig en aquest poema és que utilitzes unes metàfores precioses. O sigui, vas passant, no?, animals, Sí. plantes, etc. I a tots els versos hi ha una pinzellada de color, no? Això és molt maco. Gràcies. M'ha agradat molt aquest poema. Suposo que a les persones que ens estan seguint en aquesta conversa tranquil·la també els ha agradat. No ho deixem aquí perquè en tens més. Sí, sí, sí. Si ens en pots llegir un altre, que aquest encara és més, no? Que parla més exactament del ser humà, això que dèiem abans, no? Sí. Ostres, són els temes universals Sí, clar. de la cultura. Doncs quan vulguis. Però és que tu sempre dius coses que tinc aquí sempre, perquè estan aquí. estàvem parlant i havia dit que el somriure que tens tu sempre, però tinc un Està poema aquí també també. que té Sí, sí. com títol Somriure. Molt bé, molt bé. Vale, doncs, el somriure. Somriure és una paraula que m'agrada. Somriure és una paraula preciosa. Per ser encantadors, seguim somrient. Somriure és salut
somriure és gratis. Per tenir una bona salut, seguim somrient. El somriure és un tresor, és la clau de la felicitat. Per ser realment feliç, hem de seguir somrient. Molt bé, molt bé. Això és un cant al somriure, allò que dèiem, el somriure és molt important. Quan la primera impressió que tens d'una persona és aquest, no? El somriure, l'expressió d'afabilitat, el somriure, això t'obre moltes portes, no? Sí, veritat. Perquè si vas amb cara de pocs amics, enfadat, disgustat per la vida, malament. Tu ets tot el contrari. Sempre ets una persona que ets una persona somrient, afable. Això, a l'hora d'integrar-se en una societat, tu vius a Berga, també és important, no? Sí. Ets un home de cultura, clar, ets llicenciat en filologia anglesa, especialitat en lingüista, parles 7 idiomes, però si tot això no anés amb un somriure, series una persona doncs, amb molta cultura, evidentment tu tens molta capacitat, però sense el somriure tot això no et serviria de gaire a l'hora d'integrar-te, no? Perquè estàs molt ben integrat a Berga. Sí, és veritat, sí, és veritat. Que el somriure també ajuda. Sí. Ajuda. Molt bé. Doncs et sembla que en llegim un altre? Sí. De totes maneres, aquest poema, El somriure, quan tu el vas escriure, en quin moment, el context d'aquest poema, tu com estaves en aquell moment, ho recordes? Això, abans d'escriure aquest poema, m'acordo una mica de la meva àvia, que quan era petit em diu sempre has de somriure, que sí, has de somriure, i vaig dir, per què no escriure una mica algo sobre això? Sí. I aquest seria el context. Sí. Pensar en la teva àvia que et deia això. Sí. Això va ser com un poema de 2 minuts, 3 minuts. El vas fer ràpid, sí. Perquè, amb la idea, sí. Tu tenies la idea i vas dir, ho plasmo en un poema. Sí. Molt bé. Doncs, si et sembla, el que podríem fer és llegir-ne un altre i faríem el mateix que hem fet amb aquest. Però ho fem abans. O sigui, el poema que ens llegiràs ara, explica'ns una mica com va sortir. El poema que ens llegiràs ara, quin títol? El més fort. El més fort. Sí. Com va sorgir aquest poema? Això vaig pensar una mica a la guerra de Rússia a Ucrània i vaig pensar també a la vida, a Berga, com viu la gent, tot això, i vaig decidir escriure això per com parlar una mica a la gent que escoltarà aquest poema. És això. I, encara no tinc un llibre, però tindré, I el més bo és això, no? Que si tu fas un poema en català i publiques un llibre en català, tu mateix et podries fer la traducció del teu llibre doncs al francès, a l'anglès, al castellà. Per tant, podries publicar en molts idiomes, amb l'avantatge de que tu mateix t'hauries fet la traducció, perquè allò que diuen que a vegades el traductor és un traïdor, perquè no reflecteix el que tu volies dir. No seria el teu cas, perquè ho faries tu directament. Doncs, si et sembla de llegir-nos aquest, el poema que es titula El més fort. Sí. El més fort. El més fort, ell és qui busca la pau i no la guerra. El més fort, ell és qui sap donar sense esperar res a canvi. El més fort
Ell és qui guarda un secret i qui també controla la seva ira. Finalment, el més fort és aquell gripau a la boca de l'escurçó que segueix lluitant per la seva supervivència. Molt bé, molt bé. I això deies que el context era la guerra de Rússia-Ucraïna. Sí, era la primera idea, no? La primera idea. Sí, però després vaig pensar també com la societat, com la gent viu en la societat i, bueno, vaig... Perquè aquí el que estàs dient, penso, que és una metàfora que la força no té res a veure amb la capacitat bèl·lica. La força és el que nosaltres tenim a dins. Sí, clar. Sí. Estàs d'acord amb sí. això? Molta gent pensa que la força pot ser la força com física, la força dels diners o bèl·lica, com ça. Però jo crec al contrari, perquè una persona que està en silenci, sense parlar, crec que aquesta persona és com molt o més fort que una persona que parla. O sigui, normalment ens pensem que els forts són els que criden, els que gesticulen, els que tenen un domini de la situació, i això no és així, no? No. Jo crec que no. La força està a l'interior i de l'interior surt cap a fora, però no físicament, sinó per estar amb la gent, no? Sí, crec això. Perquè sabem, per exemple, la Segona Guerra Mundial, quan els Estats Units havia llançat bombes... La bomba atòmica. Sí. A Hiroshima i Nagasaki, sí. 1945, no? 45, sí. Que amb això va acabar la guerra. Sí. Això, què va ser aquest problema? Era solament com una llengua, perquè el japonès havia dit com mokusatsu, que normalment significa, té molta significació. Doncs la persona que va rebre el missatge. Sí, i no va traduir, no va traduir bé. Per això, sí, bomba, això. Sí, perquè és una paraula que té molts sentits, sí. I el traductor dels Estats Units, què devia interpretar? Per exemple, la paraula mokusatsu significa tenir en compte. Tenir en compte. Esperar, per exemple, esperar esperar per atacar. Esperar. Sí. No atacar, sinó esperar. Esperar, sí. I també entendre. Sí, entendre també és que hem entendit o estem esperant o sí, hem tingut tot en compte. I el traductor devia dir, aquests ens ataquen. Sí, estan preparant per atacar. Sí. Pot significar això també, preparar per atacar. Sí. I llavors els Estats Units decideix que tira les dues bombes atòmiques. És això que deies abans, l'ésser humà és l'animal més perillós. Som perillosos per nosaltres mateixos. Sí. Tan fàcil, no? En principi seria fàcil, no? Conviure amb un planeta que tenim tan maco, que per cert ens l'estem carregant. Com ho veus, això? Sí, com li ha dit Thomas Hobbes, un filòsof, sí. Que deia que l'home era un llop per l'home, no? Sí, això, és això, sí. Com li ha dit Thomas Hobbes, això. A vegades és així, però també no és al contrari, no és sempre així. És contrari, com ho ha dit Jean-Jacques Rousseau, el francès, que com li ha dit en català? En català? Sí.
El Jean-Jacques Rousseau. No, El llop, sí. que l'home és un llop per l'home. Vale. I el Rousseau també té la teoria que l'ésser humà neix bo i després és la societat que va per aquí. Sí, el transforma... És això, explica'ns una mica això que diu Rousseau. Bueno, al contrari de Thomas Hobbes, Rousseau va dir que no, que el ser humà, com neix bon, és la societat que canvia el ser humà. És la manera d'actuar, de fer coses que canvia el ser humà. Si, per exemple, jo vaig néixer a Togo, doncs, com estava dient la entrevista passada, que hem de viure amb nostres avis. Això que deies, no? Que a Europa som famílies nuclears i a Togo teniu els fills, els pares, els nets convivint. I és una manera d'entendre la vida, no? Els pares t'han ajudat, ara tu els ajudes a ells. Això és diferent d'Europa. Sí, perquè quan ets gran pots construir la teva casa, però sempre estar en contacte amb els teus pares, avi, així. Doncs tornant a això que dèiem de Rousseau, ho relacionem amb això, d'aquesta tradició que hi ha a Àfrica. Per tant, si naixem bons i veiem uns models bons, serem bons. Si veiem uns models egoistes, agressius, ens transformarem en això. Per tant, a Europa patim d'això, no? Sí, perquè quan tu estàs en una societat i la gent sempre, la gent fa això així, per tu és com així es fa les coses. És normal. Ho has vist sempre i això és el correcte. Sí, però no. Però si no, si neixes en una família de mafiosos, doncs malament rai, no? Veus? És així. Però molta gent que no va viatjar, això, pensen que la vida a Espanya és així, la vida a Àfrica és així, però no. Has de viatjar i veure. Veure altres cultures. Sí. I després una altra cosa, no podem generalitzar, no? No podem dir els europeus són egoistes, els africans són bona gent, o al revés. Hi ha de tot arreu, això és el tòpic. Sí, això sí. Però la tendència general seria que a molts països d'Àfrica teniu aquesta cura de les persones grans, que aquí a Europa, malauradament, no sempre la tenim, no? Portar una persona a la residència, quan evidentment no la pots atendre a casa perquè té una alta dependència, potser és l'última de les coses que s'ha de fer, però s'acaba fent perquè no la pots cuidar a casa. Però això d'una persona gran que està bé amb les seves facultats, portar-lo a una residència, quan la persona no hi vol anar i es val per si mateix, això a Europa ho fem, no? Creem moltes places de residència i aparquem aquelles persones amb tota la seva saviesa allà i els anem a visitar, doncs, de tant en tant. Això no ho entens massa, no? Sí, per mi no la veig... Per mi no està bé, per mi, Però, bueno, és la cultura. És la cultura d'aquí. Doncs sí, respecto a la cultura, però per mi no. Molt bé. Doncs avancem més en la lectura de poemes. El proper que ens llegiràs també ens el podries presentar, el context, els poemes, els teus poemes, una cosa que tenen és que s'entenen claríssim. A mi em sap molt greu aquells poetes amagats, críptics, que només s'entenen el poema ells mateixos i volen explicar què diu el poema, uns esforços per veure coses allà i en realitat dius, bueno, això segurament que ho veus tu i la gent als quals ja l'has explicat, però a mi em costa molt aquests poemes enrabassats, no? Llavors hi ha gent que diuen,
poetes que diuen és que es llegeix molt poca poesia. Home, els grans poetes, Espriu, Miquel Martí i Pol, Joana Raspall, Maria Mercè Marçal, etc., se'ls hi entén tot, I són els grans poetes de Catalunya. És el teu cas. El teu cas és, fas un poema, s'entén tot, unes metàfores precioses. Ostres, ja en volem sentir un altre. Vale, merci. Ara m'agradaria llegir aquest poema que està parlant de la dona. La dona. Molt bé. Una mica, no sé si a les dones les agradaria, però bueno. Bueno, és un poema dedicat a la dona. Sí. Molt bé. Una dona. La dona és la flor de la vida. És la criatura més bella de la terra. Segueix sent un exemple de la perfecció. Ningú pot fer res sense una dona. Però el sí d'una dona és un arbre i el no d'una dona n'és l'escorça. Sense ella, res funciona. Amb ella, tot està fotut. En cada dona dormen l'àngel i el diable, la llum i el fosc. El sí d'una dona és un arbre i el no d'una dona n'és l'escorça. Molt bé. Sí. Ostres, doncs aquest sí que ens l'has d'explicar, perquè té moltes coses, no, aquest poema. Ens expliques, doncs, ens planteges que la dona és meravellosa, però després també ens dius que hi ha la nit i el dia, no?, en cada dona. En els homes també. També hi ha la nit i el dia, no? En el ser humà, sí. En el ser humà. Sí, però... Explica'ns una mica això. El context d'aquest poema, que si haguessis de resumir-lo amb dues ratlles, la dona, 2 punts, potser et faig fer un exercici difícil, No sé si... Crec que la dona, quan una dona diu sí, és una mica complicat saber si és sí o no. Però això és igual a l'Àfrica que a Europa? Has vist diferències? Crec que sí, que una mica de diferència sí, però a l'Àfrica, per exemple, nosaltres diem, quan, per exemple, a mi m'agrada o m'encanta una noia i vull parlar amb ella, sí, i, començo i la noia diu no. I d'entrada sí. Et diu no. No, però això pot ser sí al final. És un començament. Sí, pot ser sí. Per això, a vegades, a mi m'ha arribat una noia, m'havia dit, vale, no, sense problema, cap problema. I després de, no sé, 8 mesos, i m'havia vist amb altra noia i no li ha agradat, és com, sí, enfadat. I havia de parlar amb mi i havíem parlat i m'havia dit que però tu m'havia parlat una vegada i no puc esperar 8 mesos. Exacte, perquè seria una cosa, no? Sí. Sí. I llavors, per tant, tu dius això en el poema, no? El sí a vegades pot acabar sent no, el no pot acabar sent sí, i aquest poema diu això, però quan parles d'aquesta dicotomia de la foscor, l'arbre, l'escorça, tot està contingut, no? Sí. Com ho veus, això? És la meva manera de poder explicar una mica el que si vol dir per
la contradicció, no? O sigui que en cada dona hi ha contradicció. Pot ser en cada home també, però bueno, és la meva manera de veure les coses i crec que sí. O sigui que pots arribar a patir perquè dius tinc una dona al davant, una dona que m'agrada, jo li parlo, li explico doncs, coses de la meva vida i em diu que sí, que, ostres, que ens podríem arribar a conèixer, etc. Però tens aquell patiment de dir, m'ha dit que sí, però igual no. Però al revés, no? L'anècdota que explicaves, no? Que tu t'interesses per una noia, parles amb ella i et diu no. I al cap de 8 mesos et veu amb una altra i diu, home, què estàs fent, Najim? Home, què estic fent? No. Sí. És això. És curiós. És un misteri. Un misteri, sí. Molt bé. Sí. Doncs, si ens en pots llegir una altra... Vale, això m'agradaria... Tens de temàtiques molt variades. Sí. Toques tots els temes importants de la vida. Sí, perquè m'agradaria fer, com el meu llibre serà un llibre, però aquest llibre no serà com un tema, no. Serà parlar de tot. Sí, com el sol, no?, que il·lumina la gent. Perquè tu també escrius prosa o només poesia? Puc fer, però la majoria va ser poesia. Poesia. Sí. Molt bé. Sí. Bueno, m'agradaria parlar una mica d'això. Això per mi no és com un poema, però bueno, els mesos que tenim en aquest món i la gent no sap. M'ha fet gràcia una cosa. Has dit els mesos que tenim en aquest món. Sí. No has dit els anys. Has dit els mesos. Sí. Explica'm una mica això. Per què has dit els mesos? Sí, perquè normalment quan estem parlant de mesos i parlem de setembre, octubre, novembre i desembre, veurem que setembre és com un 7, ve de 7, octubre 8, novembre 9 i desembre 10. 10. Però per què desembre no és el 17, però és com el mes 12, no? Sí. A l'últim, no? Això és una cosa que podem dir és la gent que ha canviat, gent que han canviat això. Per exemple, normalment els mesos comencen al març. Abans, normalment, al març. Al març. Sí. Per això, desembre és el 17. És el... Sí. I febrer és l'últim. Però aquest Julius César de la Roma antigua... el Justinià. L'emperador Justinià? Jules César. Juli César. Sí, Jules César havia com canviat el calendari. El calendari. Va canviar el calendari. Sí, va canviar el calendari i tenim juliol perquè ell es deia Juli César. Sí. O sigui, l'home era megalòman, no? Sí. Posarem un mes que serà... Sí. I com ell era molt potent, important en la història de la Roma antigua i això havia dit que el seu mes tindrà 31 dies i Augustus, que també... El seu en tindrà 31. Sí, havia dit que el seu tindrà 31. O sigui, teníem el Juli César i l'August que van dir un mes per cada un. Sí, i febrer, que tenia 30, ara està a 28. A 28. I tenim juliol, i augustos, sí, però són com gent que han... Però abans era com
quintilis, com Quintilià? Sí, sí, així, el quinto, no? I quarta, sí, això. Vols dir que no hi havia 12, hi havia 10. No, havia 12. Hi havia 12. Sí, però juliol era com el quart. Començàvem per març, abril, maig, juny i juliol. Sí, i juliol i agustos era com el cinquè i es diu quintilus com, bueno, cinquè. Sí. Cinquè. Sí. I el poema que ens llegiràs està relacionat amb això. Sí, però això jo crec que no és un poema com els altres, però m'ha fet il·lusió escriure una... Sobre això. Sí, això que dèiem abans, no? Que no escrius gaire prosa, però això seria més que un poema, una petita prosa poètica, no? Sí, Molt bé. per tant, sí. Bueno, els mesos, gener del déu dels inicis, Janus, febrer, el mes de la purificació, març, el déu de les guerres, abril, que obre la bella temporada, maig de la deessa Maia, juni del fundador de la República Romana, Junius Brutus, juliol de Julius César, l'emperador i dictador romà, agost del primer emperador de la República Romana, Augustus, setembre per designar al principi el setè mes, octubre per dir el vuitè, novembre per significar el novè i desembre per anomenar el desè mes. Molt bé. Sí. O sigui, aquí tenim una explicació del calendari. No? Tenim un calendari que l'utilitzem a tot el món. Això sí, això és universal. Sí, universal, sí. I aquesta seria l'explicació condensada amb això que dèiem, aquesta prosa poètica. Això jo crec que també ho hauries d'incloure al llibre, perquè encara que no sigui un poema d'aquests estàndards, però, vaja, a mi m'ha semblat preciós. Va. Molt bé, doncs anem per un altre? Sí, parlarem de tenir la felicitat en aquest món. Depèn molt de nosaltres. Perquè crec que hi ha molta gent que no viu, però volen viure al futur. I no viuen al present. No viuen al present. I això és molt important. I per això tinc aquest poema. Aquest poema que parla d'això. Sí. El títol és Ahir, avui i demà. Ahir vaig estar al cel. Volia aturar el temps, perquè em sap greu veure'l escapar. Però ahir no va poder durar gaire. Demà és un dia de celebració. Vull estar-hi, aniré, no puc esperar. Trucaré a la nit per dormir molt d'hora i al dia per despertar-me a l'alba. Si avui em penedeixo respecte a ahir, si avui només penso en demà i que demà només pensaré al dia següent, així que no visc. De sobte, soc infeliç. Això passa a tot arreu, a tot el món, i a Europa molt. A l'Àfrica, des d'aquí, a Europa, tenim la sensació que no passa tant, no? Que la gent viu més al present. Com ho veus, això? O m'equivoco, potser és un tòpic que ens hem fet des d'Europa? No puc dir que és fals o veritat, però sí que hi ha gent que viu així al present, però hi ha altra que sempre pensa en el futur. Per exemple, jo, si m'agradava viure al present, no estaré a Espanya. Sí. No. O sigui, no és negatiu pensar en el futur. No, però tenim que viure present i... Enfocats en el futur. Sí. Per tant, si tu no estessis enfocat en el futur, estaries a Togo, allà amb la teva família, o tu tenies aquesta idea, no? Al Barça, no? També. Sempre, això sí. Això sempre, sí. Molt bé.
El Barça sempre. Llavors, tu des de Togo, amb una amplíssima formació, jo no em cansaré mai de repetir, tant a la conversa anterior com aquesta, que parles 7 llengües. És a dir, tens una plasticitat increïble. És molt difícil, perquè clar, si només parles 2 llengües, doncs francès i anglès, només no, que ja és molt, dius, molt bé, però és que tu, a més, les 2 llengües, materna i paterna, i turc, Déu-n'hi-do. Arribes a Catalunya, aprens català i comences a fer poemes en català. Jo m'imagino una persona que se'n va a qualsevol país del món, ha d'intentar aprendre la llengua, integrar-se, però això és un període llarg, però tu aprens la llengua i ja escrius en aquesta llengua. I això ho trobo admirable, ho trobo sensacional. Doncs si es llegeixes un altre poema, i també si ens els pots posar en context. Sí, i havia dit que parlarem d'això, no? Una mica parlem de Tales, Pitàgores, això, no? Exacte. Sí. O sigui, els filòsofs que tothom considera que són filòsofs grecs, però que es van formar a l'Àfrica. Sí. Molt bé. Sí, això també és molt important per dir, perquè molta gent no... És que crec que la gent no va a la informació. La gent sol espera la informació, doncs la informació que escoltes és la informació per tu, però si vas a la informació és una mica més diferent. O sigui, nosaltres ens podem aproximar al coneixement, a la informació, d'una manera. Si esperem que ens vingui, ens donaran una determinada informació, la que potser interessa donar, etc. Per tant, hauríem de fer això, no? Aproximar-nos nosaltres. Tu dius, aquests filòsofs, que tothom els coneix, etc., doncs el que no coneix gaire gent és això, no? És la seva fase a l'Àfrica. Sí. Com va anar això, d'aquesta gent? Sí, perquè, tot el món coneix a Tales i a Pitàgores. Pitàgores, sí. Tales i Pitàgores. Tales, podem dir que és el més gran del coneixement aquí, a Europa, en matemàtiques. Però Tales havia estudiat a l'Àfrica i havia dit, Pitàgor volia també aprendre amb Tales i Tales li havia dit, Pitàgores, jo no sé moltes coses, però si vols aprendre molt, doncs has d'anar a Àfrica. I Pitàgores va anar a Àfrica a aprendre 22 anys. Ostres, o sigui, estàs dient que Tales, que havia estat a l'Àfrica, li diu a Pitàgores, allà trobaràs el coneixement. Sí. I Pitàgores viu 22 anys a l'Àfrica. Sí. Després va tornar a Grècia? Sí. Hi ha moltes coses, a l'Egipte antic hi ha moltes coses que jo crec que la gent no diu, és que això jo no entenc, perquè si hi ha coses fàcils. Per exemple, aquestes matemàtiques, hi ha una que era de l'any 5000 abans de Crist. Sí. Doncs imagina, molt abans que Grècia, ja hi havia desenvolupada una matemàtica. I els grecs famosos de Pitàgores, el teorema de Pitàgores, el de Tales, aprenen a Àfrica, ho porten a Grècia i des d'Occident pensem, això ve dels grecs, no, això ve d'Àfrica. Sí, clar. També, com es diu, Aristòteles havia dit que en contacte amb Àfrica i havien tingut el coneixement. Aristòteles havia dit això. Però no s'ensenya, res d'això. Normalment,
A les escoles sí que s'ensenya d'alguna manera aquesta filosofia, cada vegada menys. No? Plató, Sòcrates, Aristòtil, etc. Però no s'ensenya que aquesta gent coneixien Àfrica molt bé, que fins i tot hi havien estudiat. Això no es diu, Sí, no això s'amaga. Sí, perquè jo també vaig aprendre i no m'han ensenyat això, no? A l'escola no m'han ensenyat això. No, o sigui, tampoc. A la teva escola, estudiant filosofia, no t'ensenyen això. No. Ho has d'anar a buscar tu, investigar, i al final dius, ostres, si la nostra cultura és més antiga que la grega, i és la grega la que veu de la nostra, doncs això és de les coses que a Europa no se sap. Tots venim de la cultura grega, de la llatina, els grans pensadors són aquests. Doncs no, sí, són els grans pensadors, però les arrels les tenen a Àfrica. Una cosa molt curiosa, Pots creure que el llatí té orígens africans? La llengua latina... La llengua llatina. Sí. Té orígens africans, Àfrica central, subsahària central, i la llengua bantú, es diu bantú, després pots investigar, sí, això, buscar-ho. És que la gent d'ahir pot entendre fàcilment quan la gent parla el llatí. Fàcilment. O sigui, una llengua llatina és més o menys comprensible per la gent d'aquesta zona. No, el llatí. El llatí antic, el clàssic. Sí. Vale. O sigui, aquí que l'hem perdut totalment. Sí. Però ells el podrien entendre. Sí, podrien entendre. Bueno, la setmana passada estava parlant amb una noia, no? Sí, una noia a la biblioteca, i li havia preguntat, tu què penses? Que el nom Europa, d'on ve això? D'on ve això? Europa. I ella no et va contestar? Sí, m'ha dit Europa, bueno, ella no sap. No en tenia ni idea. No. I li he dit, però, pot buscar. Sempre estàs aquí amb ordenador, pot buscar. Tens la informació. Sí, pot buscar. I m'ha dit, va, buscaré. I havia buscat i m'havia dit, Europa, que aquest nom ve de Grècia. És nom d'una dona, doncs grega, això, no? I li he dit, bueno, busca la història de la noia. Bueno, el seu pare és d'Àfrica, però la noia és grega. I li he dit, però em pot explicar una mica si el seu pare és d'Àfrica? Europa és una dona i el seu pare es diu Agenor. Agenor és d'Egipte antic, però Europa és grega, però és el seu pare d'Egipte antic. Exacte. No lliga una dona grega amb un pare d'Àfrica, deu ser africana. No, perquè, bueno, hi ha moltes coses que en la Grècia antiga sí han canviat això, i, bueno, però jo crec que hem de dir les coses, la veritat, als nens, perquè la gent aprengui, no? Sí, perquè aprengui la gent això. Perquè, clar, tenim aquesta idea, no? La cultura neix a Grècia i oblidem les grandíssimes cultures africanes. Sí, de l'Egipte antic. Que, de fet, l'Egipte antic és africà, és negre. Sí, negre. Els àrabs van aparèixer fa, doncs... Sí, poc temps van aparèixer àrabs i creuen que... I a vegades àrabs que diuen que no són africans. Sí, veritat que no són africans, és veritat. I quan algú de Marroc o Algèria es comporta com si no sigui Àfrica, bueno,
han entendido, ¿no? Como sí, que sí. La verdad es que sí, que no Són africans, però no s'hi senten. no se senten africans. Doncs és veritat que l'Àfrica era negra. A Egipte no hi ha sentiment de ser africans. Són més àrabs, es consideren més àrabs que africans? Sí. El Marroc havia jugat la Copa del Món i fins a semifinal, no? I havia un jugador que havia dit que hem fet tot això per el món àrab, i Marroc també i el món àrab, sense dir que hem fet tot això per Àfrica. Per Àfrica. Doncs això no està. Sí, és com... Grinyola, no? Estàs a l'Àfrica, vius a l'Àfrica i parles de que ho has fet pel món àrab. No, això... Ens llegeixes un altre dels teus poemes? Bueno. És molt interessant que a partir d'aquests poemes puguem parlar de moltes coses, perquè hi ha molta gent que pensa que la poesia és un món, els poetes viuen en aquell món i estan allà, doncs, perduts, no? Sí. I tu no, els teus poemes són viscuts, cada poema té la seva història, estàs aquí, no? Toques de peus a terra i escrius poemes. Sí, no soc com Aristofan, no sé si Aristofan... Escrivia poemes? No, és un filòsof Aristofan que, com havia dit que jo, els meus pies toquen a terra, no? Aristofan era un filòsof que deia que s'havia de tocar de peus a terra. Sí, com és com està viuen en les nubes, no? O sigui, Aristòfan, pel que em dius, entenc que deia que havíem de tocar de peus a terra, que això de viure als núvols, no. No, él estava així, viuen als núvols. Sí. Perquè a tu t'encanta la filosofia, eh? Sí. Has estudiat filosofia i ens podries parlar de molts filòsofs. Sí. Jo Aristòfan no el coneixia, no ho havia sentit a parlar mai. Sí, és filòsof també, sí. Bueno, doncs, sí, si ens llegeixes un altre poema... Bueno, el cor. Es pot jugar amb les orelles d'una noia en té dos. Es pot jugar amb els seus llavis en té dos. Es pot divertir amb les mans d'una noia en posseix dos. Es pot divertir amb les nalles en posseix dos. Es pot jugar amb el seu pit en té també dos. Però no es pot jugar amb el seu cor, ja que només en té un de sol. Molt bé, sí. Molt bé. Ostres, quasi bé aquest, no cal ni comentar-lo perquè està molt clar, no? Més important, vaja, no fer mal, no? Les persones, o sigui, no fer mal. Per tant, el físic és una cosa que, bueno, cadascú té les seves consideracions, no? Morals, etc. I depèn de cada cultura, etc. Doncs podem entrar a veure doncs, què és més correcte, què no, no? Però el cor és universal, és a dir, fer mal a una persona, no? Allò que es diu, no? Les cançons, m'han destrossat el cor. Això és molt greu, no? Sí, clar. El cor és molt important. I aniríem acabant perquè la conversa ha sigut molt interessant, però aniríem acabant amb dos últims poemes, si et sembla, i aquests dos últims poemes el que podríem fer, si a tu et sembla bé, és analitzar-los molt detingudament. És a dir, potser això no ho voldràs fer perquè és tallar el ritme del poema. I si no ho vols fer, jo ho respectaré. Però, ratlla per ratlla, dir, he volgut dir això, que quedi molt clar. Si no ho vols fer, sé que et demano una cosa
que als poetes no els agrada gens, eh? No passa res. Així, si no ho vols fer, jo ara t'estic posant aquí, això evidentment és una cosa que potser no s'hauria de fer, no? Analitzar línia per línia, perquè el maco és veure tot el poema en el seu conjunt. Però et sembla que ho fem en els 2 últims poemes, o en un poema només? Va. Com tu vulguis, eh? Sí. Si et sembla que això és violentar el poema, no ho fem. Bueno, el farem. Crec que tinc un poema important aquí. Que ho pots fer, no, això? Sí. És una cosa, això, Najim, Sí. que jo m'ho havia plantejat moltes vegades de les persones que fan poemes, però no m'havia atrevit mai. I com que hi ha hagut aquesta bona sintonia, Sí. dic, si et diu que no, no, perquè no hi ha res, suposo, més empipador d'anar tallant, frase per frase, explicant. Deus dir, ara aquest m'està demanant una cosa que no voldria fer, eh? No ho sé. No, ja, cap problema. Bueno, anem amb l'amor que vaig llegir aquest dia de Sant Jordi. Sí. Bueno, l'amor veritable és una bella flor a regar. Aquest veritable sentiment d'amor és un bebè per cuidar bé. L'amor és com un ou, quan cau és irrecuperable. Si una cosa cau sobre aquest, s'esmicola i esdevé irreconeixible. Ja sigui una flor, un bebè o un ou, el que recomana és cuidar-lo amb tendresa. No m'has fet cas, no t'has esperat frase per frase, però és que millor... No, ara. Ara? Sí, ara. Però és que millor que no t'hagi esperat, perquè això s'havia de llegir sencer. Jo crec que millor. Doncs sí, continua. Bueno, l'amor veritable, és un sentiment veritable d'amor, sí, és una bella flor a regar. Comparant l'amor a una flor, és que hem de cuidar una flor, si no, se secarà i morirà. Doncs a l'amor també hem de fer això. Entonces, doncs aquí hi ha una comparació, sí, flor i l'amor. Aquest veritable sentiment d'amor és un bebè per cuidar bé. És el mateix, hem de cuidar el bebè. A més, aquella sensació de que l'has de cuidar molt, amb molta delicadesa, perquè un nen és molt fràgil. Sí, per això, com l'amor també fràgil. L'amor és com un ou. Ou és molt fràgil. Un ou, pobres, poden caure per una tempesta, poden caure per un tret d'un caçador. Les aus són molt maques, però són molt inestables, no? Estan volant i qualsevol cosa... I ja està. Quan cau és irrecuperable. És com l'amor. Perquè la confiança es dona una vegada. I quan ha perdut la confiança, ja està. Sí. Sol una vegada. Si una cosa cau sobre aquest, s'esmicola i esdevé irreconeixible. Doncs, quan cau, és com el mateix que una cosa cau sota. Aquell au, quan cau, es destrossa i desapareix com a au. Sí. Ja sigui una flor, un bebè, un ou, el que recomana és cuidar-lo amb tendresa. Molt bé. Que la cosa que tenen en comú és això, cuidar-lo amb tendresa. És la fragilitat? Sí, la fragilitat de la flor, i la necessitat bebè i la necessitat de cuidar-lo. Molt bé. Sí, això. Doncs, endavant. Acabaríem aquí, si et sembla, aquesta conversa tranquil·la, que penso que ha donat molt de sí, i esperem que quan facis el llibre ens el vinguis a presentar.
Vale, en cap una problema, altra sí. conversa tranquil·la. Sí, vindré segur. El temps. Què és el temps? Soc conscient del que és, però no aconsegueixo definir-lo. És el vent que bufa, el riu que flueix o els dies i nits que passen. El temps, mòbil o immòbil, eternal o efímer, que es mogui o resti, almenys el sento. El temps és el temps. Molt bé. Sí. Jo em penso que amb aquest poema quasi bé, doncs no hi ha gaire res més a afegir, no? Perquè he fet un repàs als teus pensaments, a la teva manera d'entendre la vida, el món, les sensacions. Utilitzes unes metàfores extraordinàries i això que dèiem abans, no? La poesia s'entén i la poesia transmet. Sí. Quan la poesia s'entén i transmet, estem davant de poesia, penso, perquè a vegades hi ha poemes que dius, l'hem de desxifrar no es pot entendre. I no, saps? I en canvi tu no és el teu cas. Doncs moltes gràcies, Najim, per estar aquí a una conversa tranquil·la i ens emplacem per quan tinguis el llibre. Vale. Gràcies a vosaltres també, sí, és un plaer per mi d'estar aquí, gràcies a la Telepureig. I bueno, és el moment d'agrair a la gent de Berga, la meva família, els meus amics i bueno, a tota la gent que que et dona suport i que t'aprecia i que t'ha ajudat. Sí. Moltes gràcies. Doncs bé, ho deixem aquí, una conversa tranquil·la. Fins una altra ocasió.